¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Magán, els 40 Urban i Cachondeo Party completen el cartell del Parc de la Festa. Acord entre agricultors i caçadors per a combatre la sobrepoblació de senglars a Oliva. S'acosta el moment en què el tio de la porra anuncia pels carrers de la ciutat l'inici de la Fira i Festes de Gandia. Però per això encara queden vora 3 setmanes i mentrestant arriba, avui s'ha presentat la programació. En 3 punts més destacats s'ha desvelat el cartell musical definitiu del Parc de la Festa. El 29 de setembre i de manera gratuïta arriben a Gandia los 40 Urban, Cachondeo Party i Juan Magán. Un dels principals DJs, artistes del panorama nacional musical, reconegut per participar en els grans festivals i esdeveniments musicals d'Espanya i del territori internacional i que actuarà de manera gratuïta juntament amb los 40 Urban Party, que és la pista de ball més gran d'Espanya, me diuen així, més gran d'Espanya, que s'instal·la a Gandia, i la Cachondeo Party, una de les festes de moda de la Comunitat Valenciana. En total, s'han programat per enguany 126 activitats per a tots els gustos. Teatre, música, patrimoni, art, i en totes elles també estarà present la gastronomia, sobretot en la plaça del Mosset, que com a novetat obrirà una setmana abans de l'habitual. Serà el 21 de setembre a la plaça del Tirant, un dels més d'11 escenaris que acolliran la programació d'enguany. La plaça del Prado, la plaça Major, el Passeig, l'Escola Pia, el Parc Ausias Marc o Parc de la Festa, que ja el coneixeu, la plaça del Tirant o plaça del Mosset, per la que tots passarem en algun moment dels dies de festa, el recinte firal de les atraccions, que també passarem segur en algun moment, i l'Institut Maria Enríquez, que sempre té la programació per als més joves de la nostra ciutat. La família Borja, emblema de la ciutat, també forma part de la programació i este 2024 ho farà de manera especial perquè es compleixen 550 anys del naixement de la duquesa Maria Enríquez. Es retran diversos homenatges a este aniversari com també del centenari del poeta Vicent Andrés Estellés. Així és que ja està tot enllestit per a gaudir de la tradició, la cultura i la festa de la ciutat. I com no podia faltar, també de les atraccions, que estaran el 21 de setembre al 13 d'octubre i comptaran amb 2 dies de preu reduït i 2 dies sense soroll. La consellera de Medi Ambient, Infraestructures i Territori ha aconseguit un acord entre el Club Esportiu de Caça d'Oliva i el Consell Local Agrari per a combatre la sobrepoblació de senglars al municipi d'Oliva. Així ho ha confirmat el secretari autonòmic de Medi Ambient, Raúl Mérida, després d'assistir a la signatura del pacte que ha tingut lloc a l'Ajuntament d'Oliva i a la qual també ha assistit l'alcaldessa del municipi, Yolanda Pastor. Gràcies a la mediació de la Generalitat i després de diferents reunions en les quals han intervingut tant el consistori com les associacions agràries, s'ha aconseguit aquest acord que posa fi a 2 anys de desacords entre les entitats i les uneix en un objectiu comú. L'Ajuntament d'Oliva, a petició del Consell Local Agrari, tindrà la potestat de col·locar les gàbies en la zona de cultiu on es produeixen queixes dels agricultors, indistintament de la seva quantitat i ubicació, i es comunicarà al Club Esportiu de Caça d'Oliva i als agents mediambientals de la Generalitat la ubicació de totes les gàbies, per a que es tinga en compte en la planificació de caceres i esperes. Un any més, el campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València ha rebut a diversos estudiants estrangers que estaran ací uns mesos per a completar els seus estudis i al mateix temps millorar el seu espanyol. Un curs intensiu que s'ofereix en el campus des de ja fa uns quants anys i que experimenta any rere any un increment de la demanda. Enguany són 192 estudiants que venen de molts països diferents d'estudis de diverses disciplines i estan ací treballant pensant en el seu futur professional. Hem pogut parlar amb alguns dels joves estudiants estrangers. Són Sanna Bertilsson, de Suècia, Shiharu Takai, del Japó, i Tobias Reuter, d'Alemanya. Desde que tenía 12 años
Y estudiaba desde que tenía 12 hasta que tenía 19 años en la escuela, y luego, como os he dicho, vivía en Madrid un año y sí. No estudiaba allí, pero estaba hablando todo el tiempo, claro, con la gente el y día a día, el aprendiendo. Empecé a aprender español hace más de 5 años, cuando empecé a estudiar en la universidad en Tokio. Empecé a estudiar español cuando tenía 15 años. Ajá. En el instituto. Y después, sí, continué estudiar, sí, español, sí. Els centres de convivència per a gent gran de Gandia obriran inscripcions este proper dilluns, 9 de setembre. Com l'any passat, la iniciativa es durà a terme tant en els centres de Ros de Corella, Corea, Grau i Marxuquera. Esta vegada la novetat serà el Ball Rímit, que s'ha inclòs en Corea i que ja va tenir molt d'èxit aquest estiu. Respecte a la resta d'activitats, en total s'oferiran 49 cursos diferents, dels quals 3 es duran a terme en Matxuquera, 8 al Grau, 18 en Ros de Corella i 20 més a Corea. Les classes començaran el 14 d'octubre i, depenent de l'activitat, tindran diferents horaris. La veritat és que sabem que sempre és l'altra setmana i ja n'hi ha gent que ve a preguntar perquè vol estar en... Que, vull que estiguin també tots tranquils, que n'hi ha cursos per a tots. Ni hay personas que se apunten a 3, normalmente uno seguro que els agafen y que vayan a inscribirse per preferencia, que posen el primer el que més voldrien y después ni han 3 opciones. Ni a 1.200 places, 1.230 places, que vull dir que per a tots els usuaris estaran. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. El Club Tir Esportiu Tot Plat, en el que militen 2 tiradors de les Afores, va proclamar el passat cap de setmana campió del món per equips en la competició celebrada a Itàlia. Es tracta de Perfecto Rocher de Villalonga i Juan Luis Martín d'Oliva. Els 2 tiradors, juntament amb Francisco Badenes de Castelló, formaren equip en la modalitat d'armes antigues. Esta competició es celebra cada 2 anys i els trofeus són rotatoris. Pues imagina 38 graus, sense una sombra on posar-te, només que per carregar, a les 2 de l'esprà tirant, pues pots imaginar-te com estarà. El canyó no podies ni aguantar l'arma, el cremava. I així, pues tots, en unes condicions molt complicades, és que tiràvem, i inclús els que estaven esperant per entrar a l'altre turno, pues no tenien una sombra on posar-se. La veritat, l'organització té molt que desitjar. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.